Bueno, la regata d'avui, venint ahir amb el Batel pensant que estaria més calmadet al principi, hem vist que s'ha girat una mica, hi ha hagut una mica d'onada i tot això, però l'eliminatòria ens ha anat prou bé, hem aconseguit fer una segona bona posició i l'únic que després la final ha estat una mica més lluitada i no ens ha acabat d'anar com voldríem, però bueno, tercer lloc, estem contents, hi ha coses a millorar i a poc. I falta acabar de millorar bastantes coses, com per exemple anar una mica més a bloc, i ara això ho intentarem millorar de cara al campionat i allà fer un bon paper i intentar estar dalt i colar-nos a les primeres posicions. Jo tinc molt bones sensacions i he notat l'equip molt bé per ser la primera regata. Sí, jo crec que per ser la primera regata hem fet molt bon equip, ho hem donat tot, hem gaudit moltíssim, que és el principal de tot, i bueno, així seguirem. Intentarem millorar poquet a poquet, anem agafant coses bones i dolentes i intentarem fer-ho el millor possible a la següent regata. I clar, també ens hem d'adaptar, nosaltres entrarem en un llagut català i ens hem d'anar adaptant, no? A anar totes iguals, a millorar també la palada el màxim possible i Sí. a poc. L'objectiu aquest any és mirar de consolidar un grup, perquè portem ja 4 o 5 anys que cada any comencem de zero. Si no hem pogut consolidar un grup de 8, 10, 12 persones i sempre anem coixos, hem de tirar alguna veterana del veterà femení i ens costa poder aconseguir un grup. Crec que al moment que aconseguim consolidar 8-10 persones constants, llavors podem plantejar-nos objectius esportius. Ara de moment és això, anar entrenant, anar aprenent, anar-se posant en forma per poder consolidar aquest grup. A primera hora la classificació, el mar estava una miqueta més mogut. Volem donar gràcies al Club de Rem Premià perquè ens ha cedit a 2 participants i al Club de Santa Cristina també. I també tenim una companya de Calafell. O sigui que aquest any una mica de barreja, però bueno, estem contentes de com ha anat. La nostra intenció enguany és participar i anar coneixent-nos entre totes per aconseguir l'any vinent ja ser un equip molt més sòlid. Com a Junta portem un parell d'anyets i estem una mica en construcció del club i era un repte que teníem de poder organitzar una regata aquí a casa nostra, a la nostra cala. Les valoracions dels clubs han sigut molt positives i a nosaltres això ens fa molt feliç i ens fa tornar a tenir ganes de fer-ho la temporada vinent. Sí, jo crec que ha estat fabulós comptar amb la participació de tants clubs i crec que per ser la primera vegada l'organització ha estat molt positiva.